l'ampliació de la Via Verda de la Vall de Zafán, que ens unirà Tortosa amb la Ràpita i, per tant, unirà els dos parcs naturals, en aquest cas dels ports i del Delta, suposarà un actiu turístic de primer nivell que ens generarà també un impacte econòmic molt important i anirà lligat a aquesta aposta que tenim tan important des del municipi, des del territori, per tal de poder reactivar i posar en èmfasi i en valor tot el que suposa este turisme lligat al cicloturisme. Este és un projecte que comença aquí a l'antic pont del ferrocarril a Tortosa, el conegut al Pont Roig, i que ens unirà fins al poble de Vinalló, fins a Amposta i fins a la Ràpita, amb tot un conjunt de via verda que anirà també per l'antiga via del tren i que suposarà doncs, tindre aquest actiu i aquesta part tan important que suposa unir a aquests municipis pel marge dret del riu, que en aquests moments no tenim cap connexió amb via ciclista i, per tant, recuperar un antic traçant de tren. El projecte de la Ruta Delta, el que pretenem a la Ràpita és justament connectar-nos al Delta i connectar-nos de manera molt clara en el que seria l'Emi Delta Dret de l'Ebre. Allí és un lloc a un quilòmetre zero, que diem nosaltres, perquè acabaran confluint, per una part, la Via Verda, que et baixarà de l'Aragó i que acabarà o que començarà allí a la Ràpita, en aquell punt. Per altra part, també, el camí de guarda que unirà la Ràpita en el Trabucador, en un carril bici, també arribarà al mateix punt. Enllaçar tots aquests punts de sortida i d'arribada, fer-ho de manera absolutament sostenible i posant el Delta, estirant el Delta cap a la Ràpita i, per tant, apropant-lo.